Bueno, pues acabo de posar benzina aquí a Sèrbia i ara tinc ganes de parlar una mica de la geopolítica d'aquí de Sèrbia, perquè em sembla superinteressant, coses que segur que ja sabeu, però que jo us les recordo. Acabo de ficar benzina a Sèrbia com a qualsevol benzinera d'Europa, però la diferència és que he ficat benzina russa, perquè he parat aquí a Lukoil. És una marca de benzina russa, sinó que és la marca de benzina russa. I això per què ho dic? Doncs perquè és l'únic lloc d'Europa que encara pots ficar xofa o que hi ha benzineres russes. A la resta no queda ni una, les han tret totes. I això explica molt de la geopolítica de Sèrbia. Fa frontera amb 8 països d'aquí del centre d'Europa: Croàcia, Hongria, Romania, Bulgària, Macedònia del Nord, Montenegro, Bòsnia i Hercegovina, el qual el converteix en una peça clau que més controla la part central del riu Danubi, que recordem que és navegable, que Sèrbia estigui molt al mig de tot. Per un altre cantó, el seu principal soci comercial actualment és la Unió Europea. Però Vučić, que és així com es diu el president, Vučić és un nacionalista pragmàtic, es fa dir pragmàtic, perquè participa amb la OTAN i col·labora de manera tècnica, però no només no ha trencat els lligams amb Rússia, que comercia, legalitza les relacions amb Rússia, amb la qual té molts llaços des de fa molt de temps, sobretot perquè la religió és la mateixa, que és l'ortodoxa, la llengua eslava és pràcticament igual, etc. Per tant, tenim un país que comercia amb la Unió Europea, amb Xina i amb Rússia, i des d'una opció pragmàtica agafa la millor opció que li sembla de cada un. Amb Europa què li passa? Amb Europa té el principal problema de Kosovo. Rússia és dels pocs països que no reconeix Kosovo. Sèrbia demana Kosovo com a part essencial del seu territori i no hi renunciarà mai. Que, per cert, Espanya tampoc no reconeix Kosovo. Bueno, és un país que té moltes reticències amb els Estats Units degut als forts bombardejos que van haver-hi arrel de la guerra de Kosovo. De fet, al centre de Belgrad va morir molta gent dels bombardejos de la OTAN. I això ho tenen molt present. D'alguna manera, les relacions amb els Estats Units són molt fredes. Però, en canvi, molts ciutadans veuen amb bons ulls les relacions amb la Unió Europea, degut a que és un soci comercial importantíssim, i estan ahí. Però, mentrestant, Sèrbia no forma part de l'espai Schengen, no forma part de la Unió Europea, i jo, per tant, això que m'afecta, en què no tinc roaming, no tinc internet, no puc escoltar el meu Spotify, i tinc que anar, i és una miqueta rotllo. Així que, serbis, espavileu, entreu a la Unió Europea, o no ho sé. Vale, a veure, tinc el primer problema, però aquest comença a ser una miqueta més greu. Per què? Doncs perquè des que he entrat a Sèrbia no tinc roaming. Al no tenir roaming, ahir per la nit no em vaig recordar de descarregar-me el mapa de Sèrbia per tenir mapa sense connexió. Total, que estic sense internet i conduint bastant a cegues perquè tampoc no porto cap map de paper. Coses de les noves tecnologies. Llavors vaig parant a les benzineres o als pobles i pregunto la direcció. Zdravo! Em diuen cap allà, cap aquí. I jo els dic, Vala, do widzenia, prietno. Bueno, total, que estic perdut. No estic perdut, sé on vaig, la direcció és bona. El Danubi està aquí davant, o sigui, no estic perdut, simplement que no tinc mapa. Ja està, i això és l'aventura d'avui, que vaig conduint una mica a cegues, encara tinc unes horetes de sol. El que he de fer és trobar el Danubi, perquè un cop trobi el Danubi, encara que no tingui internet, l'únic que faré és seguir el Danubi en direcció a la seva desembocadura. Vale, no sé si vaig bé, no tinc ni idea d'on vaig. El Danubi deu estar allà. I jo he d'anar Danubi avall. Per tant, ja vaig bé, vaig per la dreta. Per tant, l'altre cantó és probable que ja sigui Romania, aquelles muntanyes. Sí o què? O no? A veure, cartell, què diu aquí? Golubac, 25, vamos! No estic perdut del tot. Atenció, que arribo al Danubi. Ara sí. El Danubi! Uah, immens! Que guapo! Que puto guapo! Uah, chaval! Uah, tio, quina meravella! És com un mar o com un llac. I allà estan les portes de ferro, eh? Que puto guapo! Ha valgut la pena, venir fins aquí. Sí! El Danubi, chaval! Però el Danubi com no l'havia vist mai. Uau, que fresquet! S'està tan fresquet. No pensar que avui la temperatura a Sèrbia ha sigut de 35, sensació tèrmica de 39. Onada de calor. I ara mateix hi ha una frescor aquí. Que content que estic, hòstia, d'haver arribat aquí. Ui, t'hi pots banyar? T'hi pots banyar! Sí, que ell se'n va fer un banyito ara mateix. C'est moi, me'n vaig a banyar al Danubi. Vamos, que sí. I tant, em vaig a banyar allà. Adeu, ara vinc.